Acompanya'ns, t'ensenyem com preparem un ple a la Diputació de Barcelona. En primer lloc organitzem l'espai. Aquí estem preparant les taules, les cadires i els micros de les diputades i diputats. El segon pas és la prova de so. Aquí estem provant els micros un a un per comprovar que funcionin. Ho comprovem des d'aquí dalt, al control, des d'on també fem les proves d'il·luminació. Aquí els realitzadors estan fent el pas número 4, molt important perquè retransmetrem el ple en directe. Aquí estem preparant els cartells informatius perquè tothom hi pugui arribar, ja que el ple és obert a tota la ciutadania. Aquest és el públic. I aquí veiem les diputades i diputats i el personal preparant-se. Quan tot està a punt, a les 12 del matí podem començar. Comença la retransmissió i les intèrprets en llengua de signes tradueixen en directe tot el que passa.